Hola, em dic Esther i sóc espanyola, de Granada. Jo vaig participar en el campus de 2019 a Girona i Andorra i per a mi l'experiència va ser molt enriquidora. Primer perquè vaig arribar a la meva ciutat i parlava millor el català que el castellà i sobretot perquè vaig conèixer gent increïble de tot arreu que em van aportar coses meravelloses i només en 2 setmanes vam formar un grup molt bonic i divers on tothom encaixava perfectament.